70 joves van anar a esquiar a Andorra aquest passat cap de setmana amb el programa Carretera i Manta, que organitza el Punt d'Informació Juvenil de Cambrils conjuntament amb els de Salou i Vila-seca. Dissabte, els joves esquiadors del Tarragonès no van poder escapar de les fortes ventades i no es va poder esquiar. Però diumenge el dia va ser radiant i tots van poder disfrutar d'un dia d'esquí a les pistes de Palarinsà. Realment superbé. Avui fa un dia esplèndid, impressionant, fa sol, la neu està molt bé. Ahir una mica, bueno, però avui superbé, molt d'ambient, tothom s'ho passa de conya i molt bé, la veritat. És el primer cop que vinc i està sent molt divertit perquè hi ha molt d'ambient entre tot el grup que ha vingut, ens ha sortit un dia molt bo, estem fent unes esquiades amb una qualitat de neu molt bona, tothom s'ho està passant molt bé de moment i a veure com acaba el dia. Bé, molt bé, home, ja és la tercera que vinc, em sembla, i sí, ens ho passem molt bé. Hi ha molt bon rotllo, està guai, està guai. La primera se Portainé, va estar guapa també, menys neu, però bé, aquesta està molt millor. El que passa que vaig mullat per tot arreu, ja. És tot gel? No és sèrio, això? El loro? El loro. No és sèrio? Però sí, molt bé, molt bé. Problema d'ahir perquè hi havia l'aire, ràfegues de vent i no podíem esquiar, però avui fa un dia de, vamos, lujo. He vingut diverses vegades i està bé per al preu, perquè pots conèixer gent i jo, per exemple, soc de Vila-seca, però coneixes gent de Cambrils, de Salou i altra gent de Vila-seca que només coneixies de vista i així. I molt bé, molt bé. És el primer cop que venim i està bé pel preu i perquè te trobes amb molta gent i també és molt còmode, tenen totes les facilitats per poder esquiar. No sé, trobo que està molt ben muntat. Aquesta temporada el Carretera i Manta ha organitzat 6 sortides a la neu. Les properes seran els caps de setmana del 6 al 8 de febrer i de març a Gran Valira i del 20 al 22 de febrer i de març a Vallnord. Una bona opció que ofereix el Punt d'Informació Juvenil als joves de Cambrils, Vila-seca i Salou per poder disfrutar de la neu per només 100 euros. Un preu que inclou allotjament i mitja pensió a l'Hotel Panorama, a Escaldes, forfet de 2 dies amb assegurança i el viatge en autobús. L'èxit de l'activitat està sent rotund i és que des del Punt d'Informació Juvenil s'intenta ajustar els preus al màxim. De fet, s'està plantejant ampliar amb una esquiada més a mitjans de març.